estem fent una reivindicació perquè la patronal s'ha posat en una posició ferma i no vol atendre les nostres pretensions. Dins de les nostres pretensions, evidentment, està la no externalització de cap departament dels hotels, perquè entenem que és un servei essencial. No és possible que la part essencial d'una activitat econòmica, en aquest cas dels hotels, estigui externalitzada, precisament perquè, si no, no existiria la pròpia activitat laboral. És com si demà els autobusos externalitzessin tots els conductors. Si l'activitat principal és que tinguin conductors, i ara també estan posant en pràctiques l'externalització de la restauració dels mateixos hotels. Llavors, no volem cap externalització. Des de la reforma laboral, l'externalització el que ha fet és precaritzar el sector. A més, com prevaleix el conveni de l'empresa, moltes empreses de serveis integrals estan fent convenis de merda que fan que les diferències salarials entre un treballador que fa un treball regulat pel conveni d'hostaleria sigui de 1.200, 220, per exemple, a la cambrera de pisos, i que en aquests casos moltes vegades són 700, 800 euros en el millor dels casos, inclús alguns ens hem trobat que per 2 euros per sota del conveni del salari mínim interprofessional. Llavors, no volem això. Això és una precarització i és d'esclavitud, perquè hi ha empreses que inclús paguen per habitació. Per tant, imagina't, si una persona té que tindre un salari digne, quantes habitacions té que fer una cambrera de pisos? No volem això. A part d'això, també reivindiquem les empreses de degustació. Hi ha moltes empreses de degustació que no solament l'activitat principal és la de vendre begudes, pernils i coses d'això, sinó és que estan a taula, sentats, no és la venda del pernil a la gent, no, és la venda a taula. Per tant, entenem que aquestes empreses tenen que estar regulades pel conveni d'hostaleria de Catalunya. I per tant, també farem aquesta reivindicació, que és la que ens hem proposat a la patronal. A part d'això, també hem reclamat el 3% de pujada salarial, perquè hem passat 3 anys amb pujades del 0,5, 0,6 i 0,9% del salari. Entenem que hi havia un moment de crisi i que tenien que, bueno, arrimar l'ombro tots plegats, però tot i així entenem que la visita turística a Barcelona no ha caigut, tot el contrari. O sigui, ha sigut un sector que ha aguantat bé el tema de la crisi. Però tot i així van ser conscients. Ara hem de recuperar tot allò que van perdre en aquell moment. Hem de recuperar el poder adquisitiu dels treballadors. I per això la reivindicació és per sobre dels 3%. I, evidentment, si la patronal no es posa en la línia, nosaltres continuarem. És una reivindicació del sindicat, no solament d'aquest sector, perquè l'externalització no afecta solament el sector de l'hostaleria, afecta tots els sectors. I, evidentment, hi ha una consigna des del nostre sindicat que és igual salari, igual feina, igual salari. Per tant, ho reivindicarem. Fem el que hauríem de fer. I llavors, si no es posen, no hi ha cap problema. La tensió pujarà més de tot. I si és necessari, anirem a les empreses seves, no? Perquè convocar el sector per una vaga és problemàtic, per la gent té por de perdre la seva feina i tal. No, anirem a les seves empreses a fer-les mals amb ells, aquells que estan a la taula, sentats amb nosaltres.